A Barcelona hi convivim moltes persones. Davant situacions de dificultat, la ciutat ha de reforçar la cohesió social i garantir que les persones i famílies no perdin qualitat de vida. Fa anys que Barcelona treballa des de l'Acord Ciutadà per una Barcelona inclusiva. Amb aquest espai de diàleg compartit i acció coordinada, hem pogut reaccionar millor i més ràpid a les creixents amenaces socials. Però la resposta no pot limitar-se a una reacció. Cal fer front als desafiaments amb més compromís. Per això, des de l'Acord, impulsem ara l'Estratègia Compartida, un exhaustiu full de ruta pels participants de la Barcelona Social. La primera mesura ha estat definir un punt d'arribada, un referent vàlid per a qualsevol escenari de futur. Barcelona com una ciutat que avança en els drets socials amb el compromís i la col·laboració de tothom. A partir d'aquesta visió compartida, hem dissenyat una estratègia per acompanyar-nos i orientar-nos en el camí. Les tasques que se'n resulten les hem alineat en dos grans eixos. El primer d'ells recull accions i objectius específics per enfortir la ciutadania, el tercer sector social, els impulsors de l'Acord Ciutadà per una Barcelona inclusiva i les institucions com l'Ajuntament. Cal una acció social més forta i eficaç de la que tothom se'n senti corresponsable. Els reptes específics que tenim i com hi podem fer front. Aquest segon eix de treball detalla punt per punt com és la ciutat que volem. Una xarxa preventiva i convivencial per fer front a l'exclusió. Una Barcelona de les famílies, sense infància en situació de vulnerabilitat, amb oportunitats pels adolescents i una gent gran activa. Una ciutat accessible, garantia dels drets socials de tots els seus veïns i veïnes. Darrere d'aquests eixos hi ha tota l'acció social desenvolupada a Barcelona pels diferents agents que la reforcen, coordinen i comparteixen. També hi ha lloc a l'Acord Ciutadà per una Barcelona inclusiva anomenem projectes tractor. Són el motor de l'estratègia perquè empenyen i tiren de la Barcelona social des de l'acció. Els àmbits d'actuació identificats fins ara són els de l'economia social, la garantia dels drets fonamentals com l'alimentació, l'energia, l'aigua o el mateix habitatge, el compromís amb la infància de la ciutat, l'apoderament d'una ciutadania compromesa i l'esport com a eina d'intervenció social. El repte per aconseguir la Barcelona que volem sembla enorme, però estem convençuts del potencial de l'estratègia compartida. És ambiciós perquè inclou i multiplica el potencial de totes i tots. Posem-nos en marxa!